Adiós a totes e a tots, uei que tornem a l'escola. Tad aquest eveniment que vos prepausi una jornada en immersió de los col·legiats du Col·legi Calandret de Pau, més pas són que puix que filam a Toulouse a l'encontre dos escoles dos col·legis Calandret de Toulouse, de Montpellier et de Béziers. Guillem, que hem arribat sul lloc on se va debanar aquesta jornada de debat du signe dos esports de 15 tallers organitzats per 270 escoles que participen al programa rugby, futbol, cursa en sac, cursa d'orientació o encara molt que vam anar a ensaiar tot aquest. L'idée est partie de dos col·legiats. Per molts col·legiats que s'amassen 3 cops per an. Que l'avem organitzat d'ap delegats de cada classe dus delegats. Que hem anat a Montpellier. T'as poder organitzar aquest jornada brespad. Et que són Toulouse et Montpellier que són també venuts a Pau primer cop. Que hi ha udi de partatge d'esta amas udi a Tau. Aquest dia que vam ha sport de los 4 col·legis de Calandret. Sport de balou com rugby, foot, pelota et sport com tech ou d'autres sports on courem. Que hi ha escadents. Le but est d'arriver à 30 punts. Cadun sun tourne, lançam une baston per faire tomber des quillos qui sont à 4 mètres. Se fazem tombar mai d'una quilla, comptam le nombre de quilles que sont tombades et fa le nombre de punts. Se en fazem tombar qu'una, és le nombre qui a escrit sus la quilla. Podem faire mantunes esquipes et se despassam 30 d'abalam a 15. Adar que vam plaminjat que ens hi tornem i que hi ha el que sot que vam anar a ensaiar els altres tallers. Mais pas mais oui, tant Yo que hi ha estimat la course d'orientació. Yo també, pramo que hi ha plaser de poder espiar el plan d'autres personnes qui ne coneixen pas et poder s'orientar. Que nous a permis de rencontrar persones noves d'autres col·legis et de poder partager la nostra llengua. Que la première année et los jocs, JOcs, com lo JO, que esperam que l'any que arriba també que serà udi com aquest per mo que hem passat un bon moment a massa i també els adults per mo aquest dia que ha permetut de s'amassar, de partajar el repas, de partajar les animacions també i desconèixer més per mo n'hem pas el temps d'esbede i d'ap treball, donc voilà, que hi ha parat d'estar a massa. La jornada que s'acaba, les escoles que van dansar toute la massa sur un flash mob et du coup se bau junta et que vous disiez allez, t'as une awette événement sur Octélé.